El pasado diumenge es va celebrar el Dia Internacional de la Lluita contra la Lepra, una malaltia que està pràcticament erradicada del primer món, però que cada dia encara afecta mig milió de persones en els països menys desenvolupats. A Fontilles, a la Marina Alta, encara continua obert l'últim sanatori d'Europa que atén leprosos. Este és el sanatori de Sant Francesc de Borja de Fontilles. Després de vora 100 anys d'activitat, encara continua tractant malalts de lepra. És l'última institució d'aquestes característiques que existeix a Europa. En l'actualitat, el centre atén 120 malalts. La majoria no vol eixir de Fontilles perquè ja no poden imaginar-se la vida sense el sanatori. ¿Y a dónde voy ahí? Si yo, la verdad es que, como le digo, no tengo casa, ni tengo nada donde estar, y aparte de eso, que yo me encuentro aquí bien. La lepra se describe 1500 años antes de Jesucristo, pero es a partir del año 1982 cuando la Organización Mundial de la Salud aconseja el uso de tres drogas conjuntas para el tratamiento de los pacientes. Con esas tres drogas destruimos la causa de la enfermedad. Es bueno para el paciente, la enfermedad no la avanza, y es bueno para evitar el pequeño contagio que tiene. El centre el fundaren l'any 1909. Per les seues instal·lacions han passat més de 3.000 malalts. Durant dècades va patir la marginació dels veïns de la zona. Una mostra és este cementeri on soterraven els leprosos que hi morien. Tendrían miedo de lo siguiente, que empezaríamos a enterrar no uno, ni dos, ni tres, ni cuatro, sino muchos enfermos de lepra. Y entonces las visitas de los enfermos sanos a sus amigos difuntos, las visitas al cementerio, eso sí que no. Eso estaría completamente mal visto. Por tanto, nada, que no nos lo permitieron y tuvimos que improvisar. Tot i que la lepra està pràcticament erradicada del primer món, als països subdesenvolupats cada any es diagnostiquen vora mig milió de casos nous. És en aquests territoris on la Fundació Fontilles continua la tasca que va començar fa un segle.